El periodista santcugatenc Rafael Bagot presenta el seu primer llibre, Corre, vola, viu, un relat amb anècdotes dels seus viatges per 15 països d'arreu del món. I per explicar-nos millor, qui millor que el seu protagonista. Benvingut, Rafael. Molt bon dia, moltes gràcies. Avui estem parlant de Corre, vola i viu. Per què? Bueno, això és una declaració de principis. Jo crec que la vida hem de córrer, hem de conèixer coses, hem de volar, hem d'anar descobrint mons nous i sobretot viure amb intensitat. Tot el que hem de fer amb passió. Jo crec que això és molt important. És un dels missatges que hi ha en aquest llibre. A més, a Corre, vola i viu, eh? Transcend moltíssim aquest títol. Per què? Sí, perquè crec que ens hem d'acostar a la gent, sobretot en els viatges, eh? Aquí es parla d'uns quants viatges, com deies, viatges per 15 països del món, però ens hem d'acostar en els viatges, sobretot amb una actitud que sigui com molt més oberta, buscant allò, aquell paisatge humà, no només anar-te a fer la foto de les piràmides, sinó parlant amb el senyor que hi ha al costat amb un turbà, segurament, i fer un té amb menta amb ell. Això és la manera que m'agrada fer les coses. I jo crec que això, parlant i coneixent, és la manera que realment acabes estimant el món, no? El món és petit i si t'hi acostes amb mentalitat més de viatger que de turista, sí, les coses jo crec que van millor i són més divertides per mi. Sí, perquè això és molt interessant, eh? Reivindicar aquesta vessant potser més de viatger més que turista. Com és el perfecte viatger? Com hauríem de viatjar? Clar, jo no sóc ningú per dir com la gent ha de viatjar, eh? Hi ha gent que li agrada viatjar amb hotels de 5 estrelles, arribar allà, llavors això, van a fer la foto de les piràmides i tornen i ja està, i es mengen un menjar continental a l'hotel. A mi, aquesta és la meva proposta, a mi el que m'agrada és anar a un lloc potser més senzill a dormir, on fins i tot parles, interacciones amb la gent de la família o del bed and breakfast o de la pensió o el que sigui, i llavors això, sortir i poder anar a tocar una mica el país, relacionar-te amb la gent, amb francès, amb anglès, amb el que toqui, però que puguis comunicar-t'hi. Llavors aprens moltes coses i la gent és molt autèntica, la gent és la que fa el país. El país no la fa només la foto de la Torre Eiffel, la foto de qualsevol dels temples d'Àncor, a Cambodja, per exemple, sinó que és un paisatge humà que jo crec que és molt important. Conèixer la cultura, no?, també. Sí, sí, sí. La cultura, i part de la cultura és, doncs, la gastronomia, que això és cultura, l'esport també és cultura. Moltes vegades l'esport vertebra, l'esport socialitza, l'esport et fa entendre molt més la realitat que hi ha a cada país, no?, que són molt diferents. Clar, perquè nosaltres a la presentació que hem fet dèiem són anècdotes dels seus viatges arreu del món durant 15 països, però hi ha un component molt important, que és l'esport. Sí, sí, hi ha un toc d'esport, està amanit amb tocs d'esport tot arreu. Com et deia, l'esport és molt important i a cada país hi ha esport molt i molt diferent, eh? Aquí, per exemple, hi ha algun dels objectes, aquesta pilota. Sí. Aquesta pilota, t'atreviries a dir quin esport és, això? La veritat és que no. Futbol segur que no. No, no, no. Això és una cosa que es diu tacrau, que és un esport, per exemple, que es juga al sud-est asiàtic, eh? Per exemple, aquest esport és tan important que hi ha més de 150 federacions al món, encara belluga això, sí, que es dediquen a aquest esport. O sigui, és un esport que és molt, mira, estimat. Aquí, mira, tenim la imatge, sí, sí, oi? Sí. Això és a Sukhothai. Sukhothai és un poble super recomanable de Tailàndia, anant cap al nord de Tailàndia ja, a mig camí, però pujant, jo vaig fer de sud a nord, i aquest és un esport que vaig trobar amb uns nanos que jugaven, i ens ho vam passar divertidíssim. És una mena de futbolei, eh? Això els jugadors, sí, de futbol ho fan per practicar. És com una barreja entre el voleibol i la gent jugant als peus, no pots tocar-ho amb les mans. Doncs això és una de les coses que et sorprenen. Tu no has sortit d'aquest esport? No en tinc ni idea. Doncs mira, és molt important. Aquí tenim. Imagino que el vas practicar. Vaig estar 4 hores jugant, això. I què tal? Va ser fantàstic, sí, sí. Al principi vas una mica perdut, però si has jugat a futbol, que aquí mínimament tots l'han tocat una mica, això és emocionant. Per exemple, aquí vaig passar amb una bicicleta, vaig veure uns nens o aquesta gent que jugaven, me'ls vaig estar mirant mentre passava, suposo que em devia caure la bava, i devien dir, oh, aquest, allò que a vegades se't veu la cara. I em van cridar, ells em van cridar, no ens enteníem perquè ells només parlaven tai, i no parlava ni anglès, ni francès, ni res més, eh? I em van dir que si volia anar-hi, i potser eren les, no sé, les 3 o les 4 de la tarda, vam jugar fins les 6, les 7, quan es va fer fosc, i ja no vam poder jugar més. Hi ha molts països on no hi ha llum, això no ho pensem, o no hi ha vàters, això no hi pensem. Però tu quan vas a viatjar, sobretot al sud-est asiàtic, per exemple, que vaig estar-hi 3 mesos viatjant, t'acostumes a tot. A més, l'esport sociabilitza molt, no? Ajuda, sí, moltíssim. Tu ho has dit molt bé, no parlaven anglès, no parlaven lògicament ni català ni espanyol, però vau estar 4 hores jugant. Sí, vam riure molt, ens vam fer una foto al final tots junts, abraçats. Quan vam marxar semblava que havíem sigut amics de tota la vida. Unes abraçades. Clar, això és fantàstic. Perquè a més, clar, hi ha aquest component esportiu, però també hi ha una vessant molt social en el llibre, oi que sí, Rafael? Sí, sí, sí. En el llibre jo
tinc un background esportiu perquè he estat 20 anys fent de periodista d'esports a TV3, ara ja soc a l'Espai Terra fa com un any i mig, una cosa així, però també una vessant social que és molt i molt important. Quan vas pel món, el que dèiem, intentes conèixer la gent i descobreixes realitats molt i molt diferents. Per tant, aquí hem conegut personatges supercuriosos i superdiferents. T'acabes parlant amb una noia musulmana que t'explica per què ha decidit cobrir-se el cabell, per exemple. I té 35 anys i fa 7 o 8 anys va decidir cobrir-se el cabell, per pura voluntat. I tu coneixes una realitat, una noia intel·ligent, metgessa, aquesta viu a Miami, ha corregut maratons, és moderníssima, va amb un mocador de colors que cada dia canvia de color. I aquesta noia t'explica, raonant, per què una noia musulmana decideix tapar-se el cabell. La immensa majoria, en països àrabs, he viatjat en uns quants d'aquests i tinc amics, ho fan perquè volen. I nosaltres des de lluny, des de la ignorància, ens pensem moltes vegades que això és perquè els obliguen, perquè no sé què. Coneixeríem moltes més coses si viatgéssim. I diuen que el racisme es cura viatjant. Segurament. Jo no sóc ningú per dir res, però jo recomano que la gent viatgi, perquè llavors es fan moltes afirmacions a la, saps, a la babalà, i la gent s'atreveix una mica a tot. I aquí, clar, si tu viatges, coneixes, és molt més difícil que critiquis per criticar, no? Clar, és que en viatjant s'aprèn moltíssim. Segur. I més ho saps tu. Perquè, clar, deies, jo he conegut moltíssims personatges. Quin és el que més t'ha sorprès, a part d'aquesta noia musulmana? Home, aquesta noia és sorprenent, aquesta noia és molt sorprenent. Per exemple, la Min és una noia xinesa, és molt amiga nostra, i la Min la vam conèixer també en un viatge, és de Xangai, és doctora, és advocada, és l'advocada suprema de Danone a Xangai, vull dir, té una posició molt important. Però aquesta noia, com que és xinesa, el seu govern diríem que els ha anat dirigint mentalment. Per tant, ella, hi ha moltes coses que no... Jo entendré que no pensa per ella sola, pensa per com li ha dit el govern que ha de pensar. Ella nega els fets de Tiananmen, que tothom recordarà que són aquells tancs que anaven davant d'un estudiant, que anava girant l'estudiant, desafiant el poder. Ella diu que allò no va passar, que allò són imatges manipulades. Ostres, això és molt gros. Sí, sorprèn, eh? Sí, sí. Perquè, clar, avui estem parlant d'anècdotes. Les anècdotes són les protagonistes d'aquesta entrevista. Quina és la que més et va sorprendre? Quina és la que mai podràs oblidar? N'hem viscut de molt curioses. Hem passat una nit en una presó a Bielorússia perquè Bielorússia s'acabava d'independitzar, no es podien fer els papers per creuar el país i vam acabar, s'explica una mica en el llibre, tota una nit allà. Vaig passar un dengue a Tailàndia, a punt de morir. Els dengues, si ets jove o gran, et mors, no es poden tractar. Jo tenia la sort que era jove, no massa petit, diríem, si era jove i havia fet esport i estava fort, i vaig aguantar-lo. Però vaig estar 15 dies en un hospital patint molt, amb al·lucinacions. Anar als vestidors de l'NBA és una cosa espectacular. Com deies abans de personatges, tinc una mica Sant Jaudú, Marres, que és exjugador dels Pistons de l'NBA i ha sigut president. Doncs clar, tenir un amic que hagi jugat a l'NBA i sigui un d'aquests senyors superrics i famosos, això també és molt espectacular, perquè la seva visió del món és molt diferent. Però si un dia el tens a casa fent una fideuà, t'explica coses i t'has anat explicant coses i vas veient que el món és molt diferent depenent de com el miris. No? I com són aquests vestidors de la NBA? Doncs són molt divertits, sí, sí. Si pots entrar fins a la cuina, que això allà a l'NBA es porta perquè són molt professionals, tu arribes allà, fas la teva entrevista, et surten els jugadors totalment despullats, a vegades amb una tovallola a la mà o a vegades a la cintura, però si no, no passa res, i tant nois com noies periodistes, o homes i dones periodistes, entrevisten amb un senyor que no porta absolutament res. I hi ha un pacte que tothom té molt clar, que és que no graves de cintura cap avall, perquè no fa falta, però ningú s'esvera, ningú es preocupa, tothom ho veu molt i molt clar, i allà és un acord això, entre periodista i entrevistat, i els esportistes tenen molt clar que per contracte han de contestar preguntes i tot això. Jo crec que Europa, a nivell esportiu i professional, en tema periodístic, també n'hem d'aprendre molt. Ara l'Eurolliga s'ha començat a obrir, però no totes les competicions. Tu no agafes Messi després del partit i l'entrevistes. Costa molt, hi ha una tele oficial. I això els Estats Units ho tenen clar. L'espectacle és el primer i això és part de l'espectacle. Perquè, a més, tu vas anar de molt jove als Estats Units, sí, oi que s'hi revela aquí? Sí, el 65, mira, aquí 65, a la dreta. Fent futbol americà. Sí, vaig viure amb una família als Estats Units quan tenia 16 anys. Vaig fer els 17. Això és la plantilla dels Ritzville Broncos. Vaig anar a patar en un poble petit dels Estats Units on els interessava molt l'esport. A mi també m'agradava molt l'esport, havia fet bastant de tot. I allà vaig jugar amb un equip de futbol americà. Mira, aquí estic amb el 71. Aquí el tenim. Això és un entrenament, eh? I clar, és una experiència. Imagina't que et poses amb 16 anys als Estats Units amb una família
al mig d'un poble, al mig del no res. Doncs clar, tu t'has de socialitzar com a nen gairebé americà. Jo era l'estranger del poble, però tinc grans amics. I ara, des del 2008, amb Facebooks i coses d'aquestes, clar, els tens tots una altra vegada molt a prop. Perquè a més, tu ho deies, no? A l'esport als Estats Units, a més amb les universitats, no? Es viu de molt a prop. Sí. Clar, és una mica més fàcil, no?, accedir a l'esport ja des de que estan a l'institut, després a la universitat. Per exemple, en el futbol americà és un clar exemple, no? Tot això, aquesta cultura de l'esport l'hauríem de traslladar. Sí, cada cultura va diferent, però sí que és veritat que ells tracten la cultura de l'esport d'una altra manera. L'esport és important, és part de la teva formació. Tothom allà a l'escola practica esport. Allà durant 3 temporades, o sigui, un any es divideix en 3 temporades, tu pots fer futbol americà, o pots fer lluita, pots fer bàsquet, o pots fer beisbol, diríem, i llavors pots fer atletisme, o ja no me'n recordo què més. Hi ha una altra cosa, o sigui, i les noies també tenen totes les opcions. Llavors, tu en un any pots provar 3 esports, tu fas unes competicions per entrar i fas uns trials, o sigui, tu presentes unes proves, i llavors accedeixes a l'equip. I llavors hi ha tota una disciplina que jo crec que és molt important. L'esport, la vida, jo crec que costa d'entendre sense esport, almenys per gent com jo, que l'hem viscut sempre amb molta passió. Si et sembla, anem a traslladar-nos de país. Anem. Què tal la lluita tailandesa? Això és molt divertit. El Muay Thai. El Muay Thai. Com va anar? Això és molt, molt divertit. Això és una cosa molt xula. Això, no sé si ho heu vist gaires vegades a la tele, però això és uns senyors amb calça curta, sovint blava o vermella, i remers, i que llencen cames i peus en l'aire. Sabia que feien entrenaments a Bangkok i vaig voler anar a un lloc autèntic, al mig d'un barri humil de Bangkok, a provar-ho. Només t'he de dir que el primer entrenament, només abans de començar, el senyor va posar un pneumàtic a terra, amb una calor que feia, em va dir, diu, clar, descalça't i tal, diu, i comença a saltar sobre aquest pneumàtic. Vaig anar saltant, portava 5 minuts, portava 10 minuts, i que em fa mal, segueix. I a cap de 20 minuts de saltar amb els peus junts sobre el pneumàtic, els meus peus estaven plens de clivelles i de talls, i sagnaven. I em va dir, bueno, diu, deixa el que sagni una mica més, i llavors ja estaràs a punt per l'entrenament. O sigui, això era només l'escalfament. Era la iniciació, sí, no? Sí, sí. I llavors vaig fer un entrenament de 3 o 4 hores fantàstic, però aquella mateixa nit vaig començar a tenir al·lucinacions, i jo pensava que era de l'entrenament, i era perquè m'havia picat un bitxo amb dengue. El dengue. Anem cap a Europa, anem cap a París. Som-hi. Sé que tens una anècdota que segurament als espectadors futboleros els agradarà molt. Sí. Què va passar a París amb Ronaldo? Sí, París com a viatge, no és allò, un viatge apassionant, però sí que és l'experiència més periodística que hi ha potser en aquest llibre. Però vam anar a fer una entrevista exclusiva per TV3 a Ronaldo. Ronaldo té 2 representants, ho tenia, que eren Martins i Pita, 2 personatges espectaculars. I vam anar a entrevistar, això s'explica en el llibre, es va girar tot, va haver-hi un gir de guió important, i llavors ens van dir que no podíem fer l'entrevista. Vam haver de negociar, vam aconseguir reconduir-ho tot, i bé, vam veure com un personatge superestrella mundial, com era aquest jugador, aquest Ronaldo, el Ronaldo brasiler, perquè ens entenguem, no Cristiano Ronaldo d'ara, doncs com estava portat absolutament amb pinces, era com una mena de ninot per uns representants que li van comprar els drets quan ell tenia, no sé si 14 o 15 anys, i fan amb ell una mica el que volen, eh? Això era tota la imatge d'aquest senyor que semblava que estava com lluny de tot. De fet, ho vaig titular una estona amb ET, perquè era com ET, era com si l'haguessin tret de vés a saber on, l'haguessin posat allà. Aquell noi el que sabia era jugar a futbol, i els altres ho manegaven tot, però amb unes arts una mica especials. I jo crec que aquest és dels divertits. Aquesta és una de les 12 anècdotes que explica el Rafel. Tenim aquí moltíssims objectes i segurament des de casa s'estaran preguntant. Què és? Hem explicat ja la pilota, sí. Els guants de béisbol, no? Sí, perquè anem a Cuba també. S'explica, es parla de béisbol en algun moment a Cuba, béisbol a Corea i béisbol als Estats Units, de com són les diferents maneres de viure l'esport. A Cuba, molta passió, molt, això s'estima molt, als Estats Units, sobretot espectacle, a Corea hi ha uns animadors que et diuen quan has de cridar, amb perceptors a la grada, que això és superdivertit. Això aquí costa una mica d'entendre. Clar, imagina't al Camp Nou, que hi hagués uns tios allà amb uns megàfons, va, ara vosaltres, clar, això seria de pel·lícula, ens faria molta gràcia. Doncs això passa. Això passa a Corea. Sí, sí, sí. Aquests objectes d'aquí, sí. Aquest per exemple? Això podria semblar una mà de morter, eh? Ja algú em deia l'altre dia en una presentació d'aquestes que hem anat fent per Catalunya, que encara ens queden, que això era una mà de morter per fer allò, i no. Això és un d'aquells bols. Mira.
Y eso se utiliza... Eso ve del Nepal, del Tibet, que te lo vaig agafar al Tibet, y eso fan servir los budistas para las seves pregàries, para las seves oraciones. Igual que eso, ¿eh? Eso es allá al Palau de Potala, que eso es a Lhasa, sí, la capital de Tibet. Aquí dentro hay las oraciones, ellos arriben allá amb això resant, fan largas peregrinaciones, y llavors a dentro de aquí, y portan las seves pregàries. Eso es una cosa... como curioso, ahora me habrá quedado enganchado ahí dentro, ¿eh? Pero aquí hay un papel amb las pregàries, que son las que ellos van repetint. Déu-n'hi-do. Sí, y eso, qualsevol budista que trobis, que todos los peregrins que arriben allá dalt, a Tibet, van amb això i ho van fent volta. Es como una cosa molt, molt estimada y muy curiosa d'allà. I tenim aquest barret. Diria que xinès. Mira, cosins germans, però aquest és vietnamita. De fet, aquests barrets es fan servir a 15 països diferents. Però aquest és de Vietnam. Això es fa servir per la pluja, perquè ja plou molt, però també es fa servir pel sol. Quan fa molta calor, el suquen a l'aigua i se'l posen al cap. Mira. Depenent de la categoria social que tens, més dibuixos, menys dibuixos... Però el barret és un objecte molt, molt maco d'allà i molt autèntic. Són curiosos, no? I una mica també el que dèiem al principi de l'entrevista, que viatjant és com més s'aprèn, perquè totes aquestes coses sí que estan, t'ho poden explicar en el col·legi, documentals, però si ho veus sempre, si ho vius, no?, en primera persona, i el diu, vola, corre, vola i viu, no? I és quan s'aprèn, s'aprèn moltíssim. Rafael, demà tenim tots els santcuatencs una cita amb tu, el dijous per la tarda. Sí, us espero, al monestir, al Museu del Monestir, a les 8 de vespre. Que fas la presentació del llibre. Sí. I a més, el dia de Sant Jordi estaràs firmant llibres. Sí, estarem tot el matí signant llibres aquí a Sant Cugat, a la plaça Octavià, inicialment. I això, qualsevol persona que tingui curiositat per conèixer una mica més de món o saber simplement la meva visió, perquè jo tampoc haig de marcar la pauta amb res, però... Però sí que explico diferents històries, diferents personatges que m'he trobat, i tot això amb un punt d'humor, amb un punt d'esport, fins i tot, perquè, com dèiem, vertebra, socialitza, i no sé, és una bona manera de que la gent pugui passar un Sant Jordi llegint un llibre divertit. I on podem trobar el llibre? Mira, està a unes quantes llibreries d'aquí a Sant Cugat, per internet, al www.correvolaviu.cat, aquí es pot comprar, però també en llibreries de Sant Cugat, per exemple, doncs a l'Alexandria, a Paideia, al Celler dels Llibres, jo crec que són aquestes tres. Sí, diria aquestes tres, espero no deixar-me en cap, perquè si no em perseguiran i em diran, escolta, si sí, no... però en qualsevol llibreria del centre jo crec que el podeu trobar. Doncs, se'ns ha acabat el temps de l'entrevista, crec que podríem estar hores i hores xerrant amb tu, sí, sobre totes aquestes anècdotes molt curioses. Moltíssimes gràcies i esperem que vagi molt bé, i un segon llibre et tornem a convidar. Doncs aquí estarem. Gràcies, Laura, per convidar-me. A tu. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.